Novament Cardedeu s'adherirà a la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura. Des del dia 21 i fins al dia 27 de setembre, la nostra vila promourà l'ús del vehicle compatible amb el medi ambient. Diversos municipis catalans i europeus dediquen aquesta setmana a la defensa del medi ambient a través d'una mobilitat sostenible. A Cardedeu aquesta setmana centra els seus actes en la pedalada contra el canvi climàtic. Dins del marc de la mobilitat hi ha tres activitats programades. Dimarts i dimecres pel matí es celebra la Festa de les Escoles, un recorregut en bicicleta pels nens i nenes del poble al Parc Pompeu i Fabra. Dimecres 23 al vespre, el taller Visible i Segura, un taller impartit per la policia local treballant la prevenció en hores de poca visibilitat. I per dissabte, dia 26, la pedalada contra el canvi climàtic, un recorregut que començarà i acabarà al Parc Pompeu i Fabra per posar en pràctica els avantatges d'anar en bicicleta.